hem de destacar les qualitats de l'aigua. De l'aigua perquè l'aigua està present en moltes festes majors. Correcte. Correaigües, Aquí, exacte, correllet, de tot una mica. I aquest matí, sí, en el correllet hi ha hagut algunes quantes persones que més que aigua han sortit rebussades, perquè ja es barreja fang, es barreja farina i acaben que els hauríeu de veure. Barreja de tot una mica. Nosaltres volem centrar-nos en el que és l'aigua i la qualitat de l'aigua de boca de la gent de Granollers, en aquest cas. De fet, podem veure-ho i podem esbrinar com és la qualitat d'aquesta aigua en aquest reportatge que ens han preparat els companys de BOTV. Doncs moltes gràcies, xics de Granollers, per ser avui aquí amb nosaltres. Us convidem a fer un tas d'aigua. Un tas d'aigua, no sé si n'heu fet mai cap, no? Estem més acostumats a sentir parlar de tassos de vins i d'altres begudes, però l'aigua també té les seves particularitats, té la seva gràcia, i us volem convidar a fer un acte que normalment fem de manera molt quotidiana, que és obrir l'aixeta i beure aigua ràpidament. Doncs avui ens agradaria que ho fem més pausadament, més tranquil·lament, que ens hi relaxem. Provarem l'aigua de l'aixeta i dues aigües més, d'acord? I a veure si trobeu algunes diferències. Doncs ara, quan oloreu l'aigua, segurament el que explicareu són coses diferents cadascú de vosaltres, perquè l'olor és un sentit molt més subjectiu. A mi em recorda la muntanya, quan estàs en un llac o en un riu, que hi ha aigua en moviment, doncs la humitat, l'entorn, a la muntanya. Ara, aquesta aigua que teniu, arriba el moment que la puguem tastar. Ja ens l'hem sentit rajar, l'hem observat, l'hem olorat, doncs arriba el moment que la provem. Potser perquè ho hem dit abans el tema de l'olor, però una mica de gust al clor sembla... És com molt difícil d'explicar o de descriure quin gust té l'aigua. Llavors ens n'anem a coses particulars o molt concretes que notem, com per exemple és el gust de clor. El paràmetre que més destacarem al sabor i olor de l'aigua és el clor, que és necessari per a garantir la seva desinfecció i potabilització. L'aigua potable és un dels productes més controlats del món. Sorea Granollers realitza 523 analítiques cada any. Aquest número inclou les determinacions organolèptiques, on es mesura el color, l'olor, el gust i la terbolesa. Per la poca diferència de sabor que moltes vegades notem entre aquesta aigua freda i l'aigua embotellada, tinguem-ho en compte, no? Pensem-nos que això, que és una aigua que també podem beure i que si ja a molta gent ja li agrada acabada de sortir de l'aixeta, l'aigua, un cop ha passat un temps en repòs a l'ampolla i a més ha estat a la nevera, en general encara agrada més i hi ha més. La majoria de gent és una aigua que accepta fàcilment. Amb aquesta cata d'aigua el que hem comprovat és com l'aigua de l'aixeta la podem consumir acabada de sortir de l'aixeta, o la podem deixar reposar en una ampolla de vidre, o la podem deixar reposar en una ampolla de vidre i dins de la nevera, i cada vegada el gust que notem és millor. Agrada a més persones, agrada a més gent, d'acord? I per tant és de més fàcil consum. L'aigua que bevem a Granollers prové en la seva totalitat del riu Ter. Una canonada de 80 quilòmetres porta l'aigua des de l'embassament del Pasteral a una planta de tractament que es troba localitzada en Cardedeu, Llinars del Vallès i la Roca del Vallès. I tot i tenir una duresa moderada, tenim una aigua molt equilibrada, el que vol dir és que no és ni molt agressiva ni molt incrustant.